Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Ernest Maragall, president de Nova Esquerra Catalana. Bona tarda. Expresident de Nova Esquerra Catalana, ja no ho soc. Bona tarda. Bona tarda. Comencem parlant de joventut. Hi ha hagut algun llibre, frase, persona que l'hagi marcat? Home, sí, segur. Si em poso així, m'haig de posar a triar cada una d'aquestes coses, però des dels llibres d'aventures de la infància o l'adolescència fins a les grans novel·les, per entendre's, franceses o russes, de la joventut, fins a les lectures més recents, doncs sí, n'hi ha moltes obres. Deixa'm dir una, que és l'última que he llegit, i per tant no té res a veure ni amb joventut ni amb infància, però que recomano i que és apassionant, tot i que no és estrictament una novel·la. Es diu Contra toda esperanza, perquè està editada en castellà. L'autora és Nadezhda Mandelstam, que és la vídua d'un poeta rus, i explica una mena de biografia, autobiografia d'ella, del seu marit, dels anys durs de la Unió Soviètica, als anys 30-40. Impressionant, com a reflexió i com a anàlisi d'una societat. Molt bé, doncs ara parlem de música. Si ens podia dir un grup i una cançó. Un grup i una cançó? Els Beatles. I una cançó... no recordo mai els títols, però el Yellow Submarine. Molt bé, doncs... O te'n dic una altra, que m'agrada més, el Raimon, que no és un grup, és un cantant, però també serveix, no? Sí, sí. I el Veles i Vents. Molt bé, ara passem al seu costat tecnològic. Quin mòbil té i quin servei utilitza per comunicar-se més? WhatsApp, correu electrònic... Una mica tot. Ara tinc un Samsung des de fa poc, abans tenia uns quants anys de Blackberries, diguéssim, fins que em vaig cansar. I utilitzo WhatsApps tant com puc, amb els grups i persones amb els que em relaciono més constantment. I correu electrònic també, molta abundància. Parlem de Catalunya. Té algun racó preferit? L'Empordà. Ara parlem de gustos. Si ens pot dir el seu plat preferit. El meu plat preferit? Una bona truita francesa amb pa tomàquet. Un color? Un color més aviat el blau. Una pel·lícula? Una pel·lícula... La soledat del Cordó de Fondo, la dic en castellà de meu, és una pel·lícula anglesa dels anys 60. Té alguna mania? Alguna mania? Suposo que sí, no en som massa conscient, però no. Ja per acabar, temes més d'avui en dia. Creu que Nova Esquerra Catalana vol suplir el buit socialista i catalanista que ha deixat el PSC o creu que ho farà o ja ho ha fet algun altre partit amb representació al Parlament? No, crec que ho han de fer molts, com més junts millor. No ho farà cap de nosaltres sol i Nova Esquerra Catalana tampoc. Nova Esquerra Catalana pot contribuir a crear les condicions perquè molts d'aquests components del socialisme catalanista vagin plegant, es vagin ajuntant i si potser construeixin quelcom d'important i de renovador. Creu que finalment se celebrarà la consulta el 9 de novembre? Jo crec que sí, per una o altra via, els catalans hem de poder expressar la nostra voluntat com a ciutadans i com a país, com a societat. No som un subjecte polític, per entendre'ns, de manera que tenim no només el dret, sinó l'absoluta legitimitat per fer-ho i ho farem. Si no se celebrés, quina creu que és la millor alternativa? L'alternativa és seguir defensant el que defensem i imaginar i posar en peu tots els mecanismes democràtics que estan al nostre abast, perquè, primer democràcia, després lleis, i les lleis han de ser coherents amb l'exercici de la democràcia i no al revés. I si hi ha una clara expressió de voluntat per poder decidir sobre una qüestió com aquesta, que és el nostre futur com a país, doncs això s'ha de poder fer per la via d'unes eleccions, per la via d'una consulta d'un referèndum específic, és la millor. Veurem. I en tot cas també
món i que a més de Catalunya i Espanya doncs, hi ha Europa que ens ha de, en fi, que ens ha d'entendre i ens ha d'ajudar en aquesta direcció. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Molt bé, gràcies a vosaltres.